Al voltant de 3.000 persones de tot el país venen fins a Gandia per a participar en esta nova edició. ...41 punts d'animació per a que tot el recorregut siga una autèntica festa. Dos circuits homologats amb un paratge espectacular per a intentar aconseguir les millors marques. Sobre 800 voluntaris per a fer possible que esta prova, marcada per tots els corredors i corredores en el seu calendari, siga tot un èxit. Avui estem, com no podia ser d'una altra forma, en la 28a edició de la Mitja Marató i 10K Ciutat de Gandia. Bueno, Ana Maria, conta'm, com ha anat el matí? Pues prou bé, bé, molta gent, havíem donat molts dorsals, siguen més de l'any passat, havent donat molt més que l'any passat, també. Bueno, conta'm, quina és la funció que feu en la visió vosaltres? Acompanyaremos a les primeres corredores de la media maratón. Claro, así es distingirse, ¿no?, de la resta de corredores. Para poder distinguirlas entre todos los demás corredores, porque ellas irán un poco por detrás metidas entre los corredores masculinos. Vienen desde Paterna, ¿vuestros nombres? Sergio. Sergio y... Javi. Gandía tiene buena fama, la verdad que el año pasado me comentaron que era buena carrera y encantado de estar aquí. Es un placer siempre correr en Gandía, la nocturna de verano y esta también. El año pasado hice la media, la verdad que acabé muy, muy contento, tanto con el ambiente como el recorrido y demás, se porta muy, muy bien. Bueno, ¿qué hace una persona de Leganés viniendo a Gandía a la media maratón? Pues bueno, pues pasar un buen ratito, aquí rodeado de buena gente, de buen clima, buen tiempo y nada, y a disfrutar. Soc de Ibi. De Ibi, ¿y qué fas per Gandia avui? ¿Qué te porta a venir a Gandia? Bueno, la he hecho siempre, veraneo siempre aquí y para mí es la tierra perfecta. Com no podia ser d'una altra forma, colorit també de la terreta, de la nostra comarca, este verd de Xeresa que no podia fallar. Bueno, com esteu? Com veniu de preparades a la mitja? Molt bé, nosaltres ja estem molt acostumats, doncs superbé, eh? 10K o mitja, vosaltres? 10K. 10K a les 4? 10K, sí. 10K a les 4, perfectíssim. Hace unos años me diagnosticaron fibromialgia y la llevo un poco complicada porque es todo muscular, huesos, y entonces la vida no es tan fácil como otra persona que no tiene este tipo de enfermedad. Veniu a fer alguna marca molt concreta, veniu preparats per a algo o simplement el que ens porte? Bueno, tenemos una marca siempre fijada, pero luego son sensaciones, depende de la carrera, cómo te encuentres. Pero bueno, siempre se intenta hacer la mejor marca posible. Yo estoy un poquito más mayor, entonces yo estaré sobre la horita 50 o así, más o menos. Con eso me conformo. Bien. Bueno, llevas un mensaje en la camiseta. Cuéntanos un poquito de qué va. Sí, bueno, es mi apoyo incondicional, que son mi mujer y mis hijos. Mis hijos no han podido venir esta vez y bueno, vamos marcando aquí carreritas que vamos haciendo. Ah, bueno, es verdad, estamos viendo 21K de Madrid, 21K de Gandía que soy, la maratón de Valencia del año pasado, o sea que no paras. Bueno, vamos haciendo lo que podemos. ¿Qué te debo para que vingues tan años y repetís que es que te debo a la mitja de Gandía? Pues es muy plana, el clima, el ambiente es fenomenal, vamos. Pone Mateo, Manuela y mamá, me imagino que sois la familia al completo, ¿no? Eso es, correcto. Yo creo que por ahí tienes una fan incondicional. Sí, sí. Animarlo, ¿no? Por supuesto, siempre con él apoyándole, claro que sí. ¿Amb ganes de comenzar? Moltíssimes ganes, ho passem molt bé, sempre corrent. Pues a disfrutar del dia. Moltíssimes gràcies. D'esta forma començava la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Una eixida molt emocionant, amb prop de 3 minuts de no parar de passar corredors i corredores de forma ininterrompuda per l'arc que donava el començament a esta 28a edició.
Un gran pelotó de gent que sumava a tots els participants de les dues proves, tant de la mitja marató com de la 10K. Prop de 3.000 persones que estaven inscrites en este event i que han aconseguit fer d'esta eixida una de les més emotives de la història de la mitja marató de Gandia. Des del principi, els favorits ja es posaven al capdavant de tot un grup que els portava en volandes durant els primers quilòmetres. L'ambient de tota la primera línia de la platja era increïble i animava i molt a tots els corredors i corredores de les dues proves. Luis Miguel Montosa, del Clínic Alejandro Sanz, favorit també en guanyar la prova de 10K, també es posicionava en la zona de davant, al igual que la corredora, en este cas, que buscaria ser la millor i la més ràpida, Maurín Gemutai. Així també ho feia, per exemple, el favorit masculí i que buscava el rècord de la prova en mitja marató, com era Racine Abdelali, seguit immediatament d'Abdelmajid Elissouf, que també, a la fi, intentaria buscar, junt a Racine, ser un dels més ràpids d'esta prova. També intentaven lluitar per estar en la zona capdavantera la corredora favorita també per al 10K femení, Maria Fuentes, del Club Atletisme Benidorm, que també amb la seva llebre, Pere Ferrer, del Club Atletisme Gandia Alpesa, seguien directes a per la victòria. Racine Abdelali i també, com dèiem, ben seguit per Abdelmajid Elissouf, encapçalaven, com sempre, la prova de la mitja marató en busca d'aconseguir un rècord que este any estaria molt prop d'aconseguir-se. Ahí tenen els corredors de la 10K que ja s'havien separat dels corredors de la mitja marató. Tenien ahí a Maria Fuentes, seguida de Pere Ferrer, buscant ser la primera dona d'esta 10K ciutat de Gandia, junta a la resta del pelotó, que a poc lluitarien per les seues millors marques. Imatges també del segon classificat, que a la postre de la Clínica Alejandro Sanz seguia ja de lluny Abdelali Racine, que sense dubte es posicionava ja davant i s'escapava des de ben pronte sense llebre en busca d'aquest objectiu, baixar de 1 hora, 4 minuts i 58 segons. Rècord de la prova que estava des de 2017 i que el posseïa Luis Zitane. Maurín Gemutai anava directe a aconseguir el rècord i superar la marca que estava des de 2018 en 1 hora, 18 minuts i 38 segons. Baixar d'eixa marca és el gran objectiu de l'atleta keniata. La primera línia de la platja de Gandia, la veritat és que era una autèntica festa. Diferents batucades, com el cas de la Cum Contra, animaven sense descans també en diferents punts, en este cas de la platja de Gandia. Quan els corredors de la mitja marató i 10K ciutat de Gandia ja se n'anaven uns, els de la prova llarga, en direcció cap a Gandia, i els altres, els de la prova curta, en direcció cap a la barriada de Venècia.
corria completament a soles, sense llebre, Abdelali Racine, perquè sabia que el seu objectiu sols podia aconseguir-lo ell. Seguidament, ja tan sols uns metres, estava Abdelmajid El Issouf, que sabia també de la importància que era ser segon de la prova, segon classificat d'esta 28a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia. I per darrere venia com un tir, com un autèntic tir, Maureen Jemutai Toroitix, la atleta keniata que corria com a independent i que sabia que sols ella podia aconseguir ser la millor atleta de la història de la mitja marató Ciutat de Gandia. Era molt important fer una bona marca en esta mitja marató i d'Eucà Ciutat de Gandia i registrar des de forma el crono fet en una de les dues proves de la Ciutat de Gandia. Com dèiem, un grandíssim ambient es vivia per tot el recorregut de la mitja marató, sobretot, però també de la d'Aucà, recordem, amb aquests 41 punts d'animació i també, evidentment, amb els punts d'avituallament per a que tots els corredors i corredores pogueren hidratar-se i no hi haguera ningun tipus de problema. Recordem també que les comissions falleres de la Ciutat de Gandia, les 22 que hi ha ara mateixa també a la nostra ciutat, també eren partíceps d'esta mitja marató, sent elles també un punt d'animació extra al recorregut de la mitja marató de Gandia i també participaven en un concurs per saber quina era la comissió fallera que millor animació feia i d'ahí que també tota Gandia, amb tots els barris, estiguera molt ben representada per les diferents comissions de tota la ciutat de Gandia. Abdelali Racine, la veritat és que estava en una forma inconmensurable. Corria sabent que el rècord de la prova estava al seu abast. A pesar d'haver-se escapat molt pronte i de no tindre ninguna llebre que poguera marcar-li el ritme del rècord que estava, recorden, en 2017 de Wissitane en 1 hora, 4 minuts i 58 segons, ell era molt conscient, amb la seva forma de córrer, que podia batre esta marca i ser el corredor més ràpid de la història de la mitja marató ciutadana de Gandia. Al igual que també era molt conscient, Maureen Jemutai, l'atleta keniata, que podia baixar eixa hora i 18 minuts per saber que seria l'atleta femenina més ràpida també d'esta prova gandiana. I ahí tenim el que va ser el guanyador de la 10K Ciutat de Gandia. Luis Miguel Montosa, del Club Clínica Alejandro Sanz, era el guanyador vingut des de Xàtiva per a ser el més ràpid amb 32 minuts i 5 segons com a temps oficial el que vencia en la prova dels 10 quilòmetres. Una autèntica alegria per a l'atleta del Clínica Alejandro Sanz que se sabia vencedor seguit, en este cas de Alejandro San Valero Sánchez del Club Deportivo Universitario i en tercera posició quedava Santi Brunet, ahí els tenen, del Club Atletisme Xàtiva. Eren els tres corredors més ràpids de la prova de la 10K Ciutat de Gandia. Després d'ells molts atletes, com era el cas de Marcos Reina i el tenen del Club Atletisme Gandia Alpesa, que també arribava fundit després d'un grandíssim esforç i de fer 33 minuts en la prova. I parlem ja amb el guanyador de la 10K Ciutat de Gandia. Bueno, en primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies, sí.
estic aquí content perquè és la primera vegada que homologuen el 10K i tenien ganes de vindre a comprovar el circuit. D'on vens tu, d'on eres? Pues visc en Xàtiva, sí. Soc nascut en Granada, però bueno, m'ha criat així en... Com es veu, m'he criat així en la Font de la Figuera. La primera part del circuit és molt ràpida. Ahir he tingut un poc d'ajuda també en algun company de la mitja marató i la segona part s'ha fet prou dura, m'he quedat soles i en el vent s'ha fet dur. En categoria femenina era Maria Fuentes Olcina, la benidormenca precisament del Club Atletisme Benidorm, era la més ràpida de tot el circuit, amb 35 minuts i 40 segons com a temps real, després de fer una 10K, seguint a la seua llebre, Pere Ferrer del Club Atletisme Gandia Alpesa s'abraçava ben contents, evidentment, per haver aconseguit este repte que era vèncer en la 10K Ciutat de Gandia. Com l'has sentit? Pues bueno, al principi confiada, li arria fort i bueno, molt de vent. Després ha pecat, però dureta, no per recorregut perquè era totalment pla. I molt de vent, però bueno, bé, la veritat que molta animació, que venia per inclús una miqueta menys de temps, però bueno, he sortit una miqueta més ràpid de les meves possibilitats i bueno, no obstant, estic super contenta en el resultat. Molt agraïda i a continuar treballant, que d'això es tracta. Com ha viscut esta cursa? Amb molta emoció, perquè a banda és una cursa en la que ens hem implicat molt des de turisme, ells han donat molt per a poder ser turístics, hem vingut fins a la platja, hem aconseguit recorreguts diferents, hem aconseguit que hi hagi moltes inscripcions de fora de la Comunitat Valenciana i bueno, viure això ja des de dins com esta festa de l'esport és fantàstic. Mentrestant, la mitja marató continuava el seu ritme i Abdelali Rasin continuava pensant que el rècord podia ser possible i es podia convertir en el corredor més ràpid, el runner més ràpid de la història de la mitja marató. Ahir el teníem tornant ja cap a Gandia després de molts quilòmetres ja per el centre i per diferents barriades de la ciutat gandiana, com per exemple la zona que estan veient ara mateix en les seves pantalles i per on també van passar tots els corredors populars. El carrer Sant Francesc de Borja, moltíssima animació, amb molt bon ambient, molta gent eixia als carrers de la ciutat gandiana per viure en primera persona quins eren els corredors i corredores, quins eren els herois i les heroïnes que volien fer d'esta mitja marató la seua prova fetitxe. Molts punts d'animació, moltes ubicacions també. Per exemple, en el Passeig de les Germanies, on, com dèiem, eren moltes falles, també les 22 comissions de Gandia, les que volien animar a tots els corredors i corredores amb eixe concurs d'animació de la Federació de Falles junt a la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia, organitzada, recorden, pel Club de Córrer el Garbí. Tots seguint la línia morada, representant el color del club organitzador i també, per exemple, amb membres de la Fundació Espurna que també estaven en els punts d'avituallament i que eren la mar de feliços i de felices donant eixes botelles d'aigua per a que tot el món poguera acabar la seua prova dels 21 quilòmetres. Tots
tots i cadascun dels barris de la ciutat de Gandia, des del centre històric, el Raval, també el Passeig de les Germanies, Roís de Corella, també Benirredrà, o la plaça del Prado, entre molts altres, també la zona de Corea, per exemple, eren invaïts per corredors i corredores al voltant. Recorden, de 3.000 eren els participants que estaven inscrits en la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia en esta 28a edició. Ningú, completament ningú, volia perdre's el moment especial de viure la seua prova particular, de tindre el seu propi objectiu, la plaça de l'Ajuntament, una autèntica festa en 360, la que veiem en aquestes imatges. Tots els carrers, Duque Carlos també, participaven d'esta prova, d'esta mitja marató, des 21.095 metres i al capdavant de tots ells, evidentment, Abdelali Racine, cada vegada més prop d'aconseguir el rècord de la prova, que estava des de 2017 en possessió de Wiss Zitane. 1:04:58 era el rècord de la última edició en el que es va aconseguir, i Abdelali Racine, del Club Deportivo Restaurant del Quijote, a 25 km per hora va. Ja està clavat en la zona portuària, ja està precisament creuant eixa lona també del club organitzador, del Club de Córrer el Garbí, creuant el port de la zona de Sant Nicolau, adentrant-se en l'avinguda de la Pau i buscant ja l'última curva que li donarà la gran victòria i també el rècord de la prova. Increïble ambientació per a apoyar i ajudar Abdelali Racine a aconseguir aquest gran repte del rècord de la prova, i per darrere d'ell Abdelmajid El Issouf, que també intentava arribar quant abans a la línia de meta. Ahí el tenim també molt allunyat de l'atleta del restaurant El Quijote, però també, bueno, amb moltes ganes de ser en este cas segon classificat de la mitja marató Ciutat de Gandia. I ahí tenim Abdelali Racine creuant la línia de meta, 1:04:28, superant en 30 segons el rècord històric de 2017 de Wiss Zitane i convertint-se en l'atleta més ràpid de la història en tindre el rècord de la mitja marató de Gandia. ¿Cómo ha sido? ¿Cómo han sido los 21 kilómetros de récord que has vivido? La verdad, como te he dicho, el primer tramo estaba un poco difícil, el aire de cara y un poco como subiendo, pero intentaba controlar el ritmo y a darlo todo por los últimos kilómetros, ya lo he conseguido. ¿Qué has sentido cuando has cruzado la meta? La verdad que sabía que estoy como en el buen camino, porque yo estaba mirando mis entrenamientos y como siento ahora, estaba muy seguro que puedo hacer 1:04:30 o por ahí, ya lo he hecho. La verdad me ha gustado mucho el recorrido, hay rectas y hay hemos pasado dentro de Gandía, de la iglesia y el Prado. Me ha gustado mucho, la verdad. Segona posició per Abdelmajid El Issouf com a independent, 1:07:54. I en tercera posició, Luis Agustín Escriche, del Club Clínica Alejandro Sanz, amb 1:08:20. Ahí tenim els dos primers classificats. I així, el tercer que arribava a meta i que s'ajuntava precisament amb els dos primers sempre baix les càmeres per a celebrar que són els tres més ràpids en la general de la 28a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia. I ahí teníem també, en este cas ja, a la classificació femenina. Ella és Maureen Jemutai Toreitich, atleta keniata com a independent, també lluitant per aconseguir aquest rècord que havia de superar. Estava ja també en la zona de Sant Nicolau, arribant precisament a eixa avinguda del Pau, just abans de l'última curva que la proclamaria i la tenen com a campiona de la mitja marató Ciutat de Gandia.
creuava la meta i aconseguia el rècord de la prova. 1 hora 15 minuts i 37 segons per a Maurim Djemutai Toirititx, que aconseguia ser la rècord de la prova. 3 minuts menys, prop de 3 minuts menys, que la última atleta que ho aconseguia, Marta Esteban, des del 2017. En segona posició arribava a la línia de meta Anna Calella Santiago, de l'Infinity de Móstoles, i tercera era Elisabet Martín Almansa, la segona en 1 hora 24.05 i la tercera en 1 hora 24.35. L'ambient avui ha sigut espectacular, m'imagino que tot ha sigut perfecte per aquesta mitja siga tot un èxit, evidentment. Sí, jo crec que ja hem consolidat fa molts anys una de les millors mitges de tota Espanya, de tot el territori nacional. Prova d'això és que el vot qualitatiu que també ha suposat portar-la a la platja fa que totes aquelles persones que venen de fora, que també són cada vegada més, aposten per quedar-se als nostres hotels, per gaudir de la nostra platja, i crec que és un bon aparador el poder-los oferir també l'al·licient de tindre la línia de mar al costat i el recorregut urbà de la mitja. Has sentit quan veia tanta gent i sempre deixa línia d'eixida? Però pues, un cert orgull també, perquè és un dels grans productes d'esport de la nostra ciutat. Clar, quan unixes tots els símbols del teu turisme, tota la potència del teu esport, de clubs com el Garbí, tota la logística que es fa possible en un dia com avui, on tots els operatius municipals estan treballant, perquè també la vida de la ciutat canvia per uns minuts a més i recorregut, bueno, pues creus que ja hem arribat a la potència i al nivell fa molt de temps i que ara sols podem engrandir-lo i anar a millor. Jo crec que aquesta imatge és impagable, aquesta primera línia plena de corredors, però també l'al·licient que suposa que, com també ho hem convertit en un producte de paquet turístic, cada vegada més de fora ens trien per a poder vindre a gaudir del cap de setmana i de la cita esportiva d'avui. He vist a la gent emocionada en aquests prop de 3 minuts d'eixida. Com estàs tu? Bueno, la veritat és que ha sigut una eixida espectacular. Estem molt contents de que hi hagi una eixida així per tota la feina que hem fet. El que no s'ha vist mai és tanta gent participant, perquè enguany ha hagut rècord de participació, s'han esgotat els dorsals, de fet l'organització les últimes setmanes han tingut problemes per a poder donar abast als compromisos que sempre sorgissin d'última hora. És que és un rècord de participació, 3.000 persones sense parar, la veritat és que tant en l'eixida com quan ens trobaven en els creuaments i en les bifurcacions, era com un fil de gent que no parava, i veure tanta participació i la gent tan contenta, perquè això es veu en aquest somriure que té la gent corrent, que està a gust i que li agrada la destinació, que li agrada la carrera, i vamos, no podem demanar més. L'ambient que n'hi ha, veure tanta gent, crec que han sigut 3.000 atletes que han vingut a participar, els carrers ambientats, bueno, és que amem i sentim passió quan fem esport, i vegem a Gandia conforme està, pues, a part de fer esport i disfrutar-ho, és una sensació d'orgull i de satisfacció. I, bueno, ja el dic, molt contents i continuar cada any que repetisca aquesta sensació. Com feu des del club per a parar precisament els corredors? Perquè jo estic segur que la gran majoria voldrien estar dins de la cursa i en canvi estan ajudant al club. Com feu per a convèncer-los? Bueno, jo crec que l'ambient que es viu este dia és un ambient que lliga molt a la gent, és a dir, tots estem molt implicats perquè és com que tots hem participat i la fem nostra. Doncs aquest dia saben que no tenen que córrer. La veritat és que sempre quan acaba això, pues en res comencem ja a pensar en la pròxima, en la propera, sí. Gent de la seva corporació està corregent esta mitja marató de Daucà i Ciutat de Gandia. Bueno, què li han dit abans de començar? Estaven nerviosos? Estaven nerviosos. M'han dit que l'any que ve jo, i és de veres, l'any que ve jo faig la prova així de que jo també.